Hola, hola, un dia més al canal. Esteu al canal Treballem la Terra i sóc en Josep. I avui estem aquí, a dalt damunt d'un turó. Com podeu veure, és un turonet amb un castell, amb les restes de runes d'un castell, en aquest cas el castell de Montbui, situat a la població de Bigues i Riells, al dalt d'un turó, en una zona d'urbanitzacions. I el que queda d'ell, els vestigis que queden, pràcticament són tot això d'aquí. El mur, reconstruït, tot el que és el mur, tot això d'aquí. Després, tot aquest altre mur. Si m'acompanyeu per aquí, veureu que aquí tenim un indret amb unes vistes de tot el Vallès excel·lents. Aquí podem comprovar restes de mur, totes aquestes restes. Després, baixant aquí, baixem per unes escales amb una barana de fusta i veurem unes vistes molt boniques. Podem observar totes les vistes del Vallès. Tota aquesta zona és el Vallès. Tot són urbanitzacions, tot això, urbanitzacions. I bé, una mica la zona està en un medi natural. I si avancem per aquí, podem observar totes les restes del castell per la zona d'aquí, que a continuació veurem. Tot el que queda del castell de Montbui. Com podem comprovar, totes les restes. Si mirem aquí, veurem com una porta amb reixa que no es pot accedir, però que forma part del conjunt del castell. És una estància del castell, un habitacle. Després aquí tenim una altra part, amb unes pedres aquí bastant originals. Aquestes sí que semblen originals. Les altres són de reformada. D'acord? Podem observar tot el conjunt de pedres que formen el mur, amb una imitació en estat original del castell. Tot això d'aquí. I amb unes vistes molt interessants, Aquí les vistes són espectaculars, com podem comprovar. Si venim cap aquí, tenim també unes pedres originals, que semblen bastant originals, aquesta i aquesta. Les altres són totes posposades en reforma, com podem comprovar, no? S'ha fet un treball de reforma, no sé si és ben bé rigorós a l'estat original, però sí té, diguem que una semblança, no? Entenc? Des d'aquí podem observar totes unes vistes de cine, molt boniques. Podem veure al fons, en l'horitzó, podem veure el Tibidabo, la torre de Collserola. Fins i tot, que es veu. I si seguim cap aquí, ens endinsarem a la part baixa del castell. Baixaríem per aquí. Amb molt de compte de no caure.
I aquí tenim una altra estància, a la part inferior del castell. Podem trobar una altra estància, val? Amb pedres caigudes, aquí sí que han caigut pedres. I el que és el mur que queda, les restes que queden d'aquest castell, no? A la descripció veureu una mica la història del castell. Us ho deixaré a la descripció del vídeo, val? Si veniu cap aquí, fixeu-vos que aquí hi havia una altra estància que està molt malmesa, amb un arbre aquí, amb unes arrels que Déu-n'hi-do, quines arrels tenia aquest arbre, com podem comprovar. Un senyor arbre, devia ser en el seu temps. El que queda d'ell és això. Igual que el que queda del castell, malauradament han estat ruïnós, són 4 pedres, que seria bonic que els arqueòlegs féssim un treball d'investigació i poguessin reconstruir imitant la forma més original possible, no? del que era l'edifici antic, no? El castell original. És una pena que no es pugui reconstruir, no? Podem observar aquí una altra part, més moderna ja, que forma part del conjunt del castell, però que està apartat. Aquí està així completament reconstruït. Està completament reconstruït tot. Si fem un plànol d'aquí, vam veure aquí un petit historial, d'acord, del castell, que us deixaré en la descripció, i ho podeu comprar en la descripció. I aquí dalt és el que queda dels murs, és tot el que queda. Totes aquestes pedres del mur és el que ens queda. Després aquí és la part reconstruïda, que antigament hi devia haver alguna mena d'edifici, alguna construcció, i s'ha fet una rèplica però moderna, molt moderna, res a veure, entenc, amb el que havia sigut, no? Si venim cap aquí, veureu que això és totalment modern, reconstruït, que probablement no tingui res a veure amb la primera construcció que hi devia haver, no? Després, si venim cap aquí, hi podem observar 2 columnes que surten cap a dalt. Segurament no correspon a l'origen. Aquí podem observar una roca immensa al costat d'una alzina. Això és una alzina. I és una roca que hi ha al costat, que és super gran. I des d'aquí dalt observem aquí una panoràmica de les restes del castell. Totes aquestes restes que queden del castell. I si ens acostem cap aquí, envoltant-lo, ara el que hem fet és un perímetre de l'edificació, hem fet un perímetre. Si acabem d'envoltar-lo, veurem que la construcció, que té els seus inicis aquí, aquesta és la paret més alta que queda del castell, com podem veure. Ens acostem una mica més cap aquí. Això és el que queda del castell. Doncs bé, ho deixem aquí. Un dia més que hem fet un vídeo més en un castell, en aquest cas el castell de Montbui, recordeu bé, Bigues i Riells. I res, subscriure-us, que és gratis, és gratuït, i una abraçada a tothom. Fins la propera.